Realment hem estat davant d'una crisi que és el repte més gran que hem conegut a nivell de sistema sanitari. Según las noticias que teníamos de China, parecía que podía ser algo poco más que una gripe. La realidad es que no. Quan vam veure la situació d'Itàlia, ja ens va fer començar a tembre el pitjor. Aleshores, era important tenir-ho tot preparat perquè mai havíem tingut una situació com aquesta. Que te lo ves en las películas, sí, sí, vale, vale, pero de repente de... ¡Ostras! ¡A correr! Actua i no pensis, perquè si no ens agafa el tsunami. I el repte més gran va ser intentar generar espais a la velocitat a la que anaven arribant malalts. Creo que estamos todos muy cansados físicamente y psicológicamente, pero también con cierto grado de satisfacción por lo que hemos cumplido y por lo bien que ha funcionado. La transformació de l'hospital, que va ser d'un dia per un altre, van deixar d'haver-hi especialitats, van deixar d'haver-hi torns de guàrdia. L'hospital es va transformar i això va ser un exercici molt important. Jo crec que a l'hospital estava força preparat, les persones estaven força preparades veient el repte que tenien que assumir, no? Jo crec que per l'hospital el repte més gran era anar per davant de la malaltia. La realitat és que l'hospital ha canviat totalment. Ens hem dedicat a ser un hospital Covid i la veritat és que ens hem paralitzat. Tenim molt diferenciada les zones de cohorts, que són on estan els pacients Covid, i les zones de no cohort, que són on estan els no Covid, per sobretot evitar les infeccions intrahospitalàries. El repte més gran és que poguéssim respondre a les necessitats dels pacients. És a dir, que el que feien els professionals, a on portaven el coneixement, s'acompanyés amb una organització adequada. I, per tant, que les decisions que es anaven adoptant servissin per anar solucionant els problemes que anàvem entomant a cada moment. El que ocurrió el sábado, que hizo un paro y tuvo que volver a la UCI, estaba en una de las camas. El comitè de crisi estàvem tots, és una feina d'equip, i ho hem liderat amb equip. Però lo tienes que ver tú, si tú no lo ves, volveremos a estar como siempre, que nos quedamos en la 16. Tothom s'ha posat a donar resposta a les necessitats de llits de crítics, d'urgències i d'hospitalització, que és una hospitalització mèdica, és una malaltia infecciosa. En el D, en el C más de 2 tenemos 18 y en el D, COVID, 7. Hemos tenido que realizar cambios drásticos del servicio de urgencias durante toda la epidemia. Hemos transformado la mayor parte del servicio en zonas en urgencias COVID. Y a pesar de hacer todo eso, hemos tenido que ampliar la capacidad de urgencias con unos anexos de hasta 40 camas para poder atender a todos estos pacientes. Este igual le pides la PCR. Sí, sí, está en la PCR. Vale, perfecto, así que le podemos pedir una PCR urgente. Vale, ¿la hacemos otra? Teníamos dos triajes, un triaje a la puerta que permitía separar directamente los pacientes COVID y los pacientes no COVID, lo que es crucial en este tipo de epidemia. Y después teníamos un triaje avanzado que permitía a los pacientes con un COVID no grave o moderadamente grave de estar atendido y de estar visto en menos de 7 minutos. Es un circuito que permite al paciente de estar visto, separado de los no COVID, de hacer una radiografía, informada por un radiólogo, después visto por un médico, por una enfermera y con el test de la PCR hecha. Y consiguiendo hacer este circuito en menos de 7 minutos ayuda muchísimo y disminuye mucho la sensación de espera y de agobio en un servicio de urgencias. Quan vam omplir, no, totes les unitats que estaven habilitades, el repte va ser habilitar els nous espais
i cercar recursos bàsics per una unitat de crítics, com són els ventiladors, els monitors, els llits, i tot això fer-ho amb un temps rècord. S'estava muntant i estava gairebé arribant el primer malalt a aquella unitat i t'estaven dient: per demà necessitem a l'altre passadís per anar muntant, perquè això no és non-stop. Vamos a sentarte. Nosaltres hem arribat a passar de tindre 68 llits per atenció a malalt crític, que és el que tenim habitualment en l'hospital, hem arribat a tindre fins a 139 llits disponibles per l'atenció d'aquests malalts, dels quals la idea d'aquests 139, 124 eren per atendre malalts amb Covid. Que se es la dao, es que eso me está para sudar. Els malalts crítics sense coronavirus es van traslladar a les àrees de quiròfan, que encara que també eren llits de crítics, però no estaven habilitats per la pandèmia en aquest cas. Entre 10 neumonías graves que podíamos tener en un hospital como este al año, a tener 30-40 pacientes con neumonía grave en un día, hay una gran diferencia. En un mes hemos tenido más de 300 enfermos de estas características ingresados en los semicríticos respiratorios. Estas unidades de semicríticos, que además hemos tenido que ir adaptándonos e intentando vestirlas con monitores, hemos comprado cámaras de vigilancia externas que se compran para uso domiciliario, pues con la idea de monitorizarlos desde fuera, porque no teníamos toda la monitorización central que esto requiere y nuestra creatividad tenía que estar al máximo en estas circunstancias. En estos días he tenido que movilizar sobre unas 300-400 camas. Lo mismo que está moviendo una cama, igual que está montando un quirófano. Y sentir eso que en estos momentos, pues, he puesto mi granito de arena. Al final, te alegra el día. Llegas a casa y dices, bueno, pues, un granito más. ¿Tú me ves bien, nena? Muy guapa. Ah, qué guapa estás, madre mía. ¿Qué tal estás tú de la fiebre? ¿Cómo vas? Bueno, la fiebre, he tenido fiebrillas, no fiebre... Febrículas. Febrículas. Décimas. Unas décimas. Però no. Amb aquesta crisi el que ha passat per primera vegada també és que els pacients estan ingressats i no tenen un familiar al costat. I una de les coses que ha canviat molt i que hem viscut pitjor és que tu veies entrar la persona desperta, agafada el seu mòbil, perquè era com l'únic contacte que teníem amb l'exterior, i et deien: no em deixis morir. Aquests malalts s'intubaven, es dormien, i clar, com a infermera, pensar que aquella persona ja no es posava en contacte amb la seva família i que al final de vida doncs no podia estar acompanyat, doncs emocionalment és molt dur. Hola, bon dia. Miri, sóc el doctor Colom. El truco d'aquí de l'Hospital de Bellvitge i és per donar-li la informació de l'estat actual del seu familiar després del passe de visita d'aquest dematí, sí?
bueno, l'evolució... Amb altres companys d'especialitats no directament implicades en l'assistència al pacient Covid, ens vam oferir voluntaris per ajudar en segona línia als metges que estaven atenent directament els pacients amb infecció per Covid. Per exemple, et podries trobar un neurocirurgià informant a un familiar sobre un malalt que tenia una pneumònia. Hem tingut cirurgians que han estat en àrees de crítics ajudant a fer canvis posturals als pacients. Hem tingut infermeries de quiròfan en àrees de crítics o urgències i jo crec que això ha sigut un dels reptes més grans, però també una de les experiències més maques, veure que tothom, quan ha calgut, ha sigut capaç d'adaptar-se i reinventar-se. Ens hem hagut de reinventar i hem reorganitzat a tots els professionals, no? Hem passat gent del matí a la tarda, de la tarda a la nit, del matí a la nit, dels caps de setmana, no? Hem passat de tenir un equip de 4 tècnics de laboratori als caps de setmana a tenir 6 de matí, 7 de tarda, 4 al torn de nit. Érem un laboratori de microbiologia que donàvem resposta a moltes determinacions microbiològiques i en qüestió de dies ens vam convertir en laboratori Covid pràcticament exclusiu. Perdre efectius i coneixement era algo que no ens podíem permetre perquè se'ns necessitava per donar resposta al virus. Jo crec que ho tinc gravat a la memòria, crec que per tota la meva vida, perquè a les pocs minuts i sense exagerar d'haver muntat la consulta teníem una cua de 150 persones, no, que presentaven símptomes i que es volien fer la detecció de coronavirus i molts d'ells realment van sortir positius, el qual ens va donar un missatge molt ràpid de la magnitud del problema i la importància que podia tenir la infecció de coronavirus entre el personal sanitari. Així es demostra que és un virus estacional. La vacuna i els fàrmacs els tornem a necessitar. Sí, el tema és que, clar, és un tema de tractaments, el tema de vacunes. Un dels aspectes importants d'aquesta crisi sense precedents és que fins i tot les persones que se'ns considera experts, no? Som els especialistes en malalties infeccioses, doncs no teníem l'expertesa per afrontar aquesta malaltia, no? I hem tingut que anar aprenent en temps real, no? Jo crec que tindre un institut de recerca com l'IDIBEI doncs et permet fer investigació. Són moltes més les incerteses el que desconeixem que el que realment coneixem i que gràcies a aquesta recerca segurament esperem que en el futur puguem tractar el que és la malaltia del Covid molt millor del que ho hem fet fins ara. La recerca d'avui és el tractament del demà. El que nosaltres estem ajudant és que tot aquest conjunt d'investigadors de perfils tan diversos agafin un focus, siguin efectius, ajudin a buscar un millor coneixement que és la base d'un tractament. Nosaltres el que fem és afegir una capa de coneixement d'evidència que és clau per poder donar una millor resposta al repte sanitari. Una de las cosas más importantes que hemos aprendido es que lo que cada uno de nosotros podemos aportar en el equipo es muy importante y de mucho valor, y que cuando tienes un objetivo común, además sale la mejor versión de todos los profesionales que hemos tenido, ¿no? I a nosaltres ens canviarà la manera de fer. Nosaltres hem après molt i volem adaptar les maneres de treballar, les coses bones que hem tret de les maneres de treballar per després. Serà la suma de tantes persones i tants coneixements de tantes persones en el camp de la recerca, en el camp de l'assistència, l'única que donarà una solució. Els veritables herois són els malalts. Els malalts són els herois i els hem d'aplaudir a tots, sempre.